Saler. Ainhoa Magí es troba, veïns i veïnes, per descomptat que segur que estan molt tristos perquè el disgust és realment molt gran. És un sentiment ara mateix el de pèrdua de patrimoni. Ainhoa Magí, que realment entenc que ara mateix el disgust és el sentiment general en l'entorn de la Devesa del Saler, no? Conta'ns, Ainhoa. Exacte, Ximo, com us avançàvem, es tracta del 9è incendi que s'ha produït ací, en la zona de la Devesa del Saler, i nosaltres ens n'hem vingut fins al lloc per a preguntar als veïns perquè es troben molt preocupats per la situació. José Enrique, conta'ns, quina és la vostra preocupació? La preocupació és molt gran perquè portaven quasi 10 anys sense cap incendi ací a la zona de la Devesa del Saler i en qüestió de pocs mesos ja duem 6 o 7 incendis. Perquè, Ximo, ho vegem per ací darrere, que per ací està la zona residencial i està molt propera a la zona de vegetació i de bosc, i que si en algun moment es produeix un incendi per ací, estaria molt prop de la zona dels edificis, veritat? Sí, demanem una millor neteja de tot el voltant dels edificis, però el més important és la conscienciació ciutadana. I com ja us havíem contat abans, la Guàrdia Civil ha obert una investigació dels fets perquè tot apunta a que serien focs intencionats, focs provocats, no? Sí, nosaltres pensem que ha sigut algun veí de les urbanitzacions o alguna persona que siga de fora però que conega bé el Saler i ve així a provocar els incendis. I quina seria la petició que teniu els veïns? Més vigilància? Més vigilància, més control, més neteja al voltant dels edificis, de tota la vegetació que n'hi ha i sobretot la conscienciació ciutadana, el més important. Moltíssimes gràcies, José Enrique. Ja ho vegeu, Ximo, ací els veïns de la zona estan molt preocupats pel que està passant ací en la zona de la Devesa del Saler, però el que demanen sobretot és continuar protegint este paratge natural que es va a intentar preservar el millor possible i sobretot protegir un paratge que seria un dels pulmons verds de la província de València. Per descomptat, Ainhoa, un parc natural que tots gaudim.